La millor paraula que defineix Andorra per mi és natura. Jo crec que tenim un patrimoni natural que ens diferencia de molts països, ens defineix molt bé i ens posiciona molt bé en el mapa turístic internacional. De cambrer. De cambrer, al bar Pons d'Ordino, que era el bar de la meva mare, i estic orgullós d'aquesta meva primera feina. Les primeres propines que vaig guanyar me les vaig gastar amb el viatge que fèiem de final de curs, juntament amb els amics, a Salou. Les avantatges fiscals, no? Sense cap mena de dubte, no? A l'hora que un inversor vulgui invertir en algun tipus de societat al país, és poder reduir els plaços amb els quals aquest inversor necessita formalitzar tots els documents per tirar endavant la seva societat, no? Bé, jo penso que Andorra té tot el que podem desitjar, Des d'aquest punt de vista, penso que al final el que hem de fer tots, polítics, ciutadans, és continuar treballant en la línia amb la qual estem treballant i crec que Andorra, des d'aquest punt de vista, som envejables des de molts altres països. En aquest cas és el Grup Pirenès, és una de les empreses més importants d'Andorra i la prova està en que cada dia inverteixen més en el país, per tant vol dir que creuen en Andorra i jo penso que això és molt important. Sense cap mena de dubte, invertiria en el sector del turisme. Penso que és el futur del país. És una iniciativa que es fa des del 2016, cada any al Liceu de Barcelona, al Teatre del Liceu, hi participen tot d'artistes amb capacitats diferents i amb el qual demostren a l'escenari que no hi ha limitacions. No? I per mi és una iniciativa, jo diria que, fantàstica. No? Que invertís en turisme perquè Andorra, el turisme és el futur.